I el temporal dels darrers dies també deixa conseqüències als mercats amb la pujada de preus d'alguns productes, com ara les verdures. Amb els camps de gats, algunes collites malmeses i altres pèrdues, cinc altres collites, volíem dir, perdudes, l'increment que hem trobat avui és ja del 50% en cols, blades, carbassins i auberginis. Productes del camp que encara es pot encarir encara més perquè tot indica que els preus seguiran pujant. És el camp en què auguren els placers i pagesos. Són els efectes del temporal a la butxaca dels consumidors. Aquí hem passat una calva de 1 euro i avui ja la feim a 50. Ara pujaran, però llavors, com que no han pogut sembrar ni pogut cuir, pues llavors pujaran més encara. Bueno, aumento d'un 50, un 100, 200, depende que artículos, que genero. Les queixofes són molt cares avui. Les queixofes de pagar-se a 3 euros. 12 dies seguits en alerta per mala mà, vent i pluja, i 4 incomunicada per via marítima. Les conseqüències? Manca de mercaderies a diferents supermercats de l'illa, sobretot els que s'abasteixen amb productes de la península. Sí, sí, sobretot carn, ensalades i iogurts, perquè han tingut faltes durant 3 i 4 dies seguits de no tenir res d'aquest gènere. En els súpers, per exemple, fruita, plàtanos i tot això que em menjava molt de casa no n'hi havia. El pollastre és la carn que més ha faltat. A l'illa només hi ha una granja, que el ven. Bueno, ha arribat un dia més tard, però venguent la majoria part del producte local, no tenim cap problema. Avui el vaixell d'Acciona ha arribat al port de Maó amb 2 hores de retard. Els camioners, per tant, s'han hagut d'afanyar per entregar les mercaderies. Els pescadors també han patit les conseqüències del temporal. Les barques d'arrossegament no han pogut sortir cada dia i les d'arts menors han quedat a terra. A les peixateries escasseja el gènere, però des d'ahir ja comencen a tenir-ne. Amb el mal temps que va fer la setmana passada, ni les barques grosses van sortir. Vull dir, amb la qual no hi havia ni gamba ni res. Sí, sí, aquesta setmana amb el mal temps pues, no hem pogut venir a comprar peix. Però bueno, avui ja està millor. A més de la mala mà dels darrers dies i del vent, a Menorca s'han acumulat 160 litres d'aigua en 12 dies. És el 30% de les precipitacions que cauen a l'illa durant tot un any.